Bueno, companys, aquest d'aquí és el bar-restaurant que tenim aquí a Vimbodí. Fixeu-vos l'entrada. I aquest és el menjador per esmorzars, amb una recàmera aquí darrere que teniu la càmera frigorífica i com a magatzemet. Teniu una porta d'emergència per sortir amb una zona comunitària, la part de cuina, part de banys, la sala de restaurant xula. Fixeu-vos, comencem per la dreta. Tenim aquí tota la pedazo de cuina en diferents zones, amb accés inoxidable, una campana d'un cavall, tots els focs, zona de neteja. Fixeu-vos, està tot per treballar molt i molt ràpid. Tenim aquí també les neveres, una segona recàmera i, per no fer el vídeo massa llarg, fixeu-vos aquesta sala tan xula que us tenim preparada. Mira, ja podríem fer eventos. Tenim una zona infantil que veureu aquí i tota aquesta sala de comensals per començar a facturar i a guanyar calés. Un foc a terra que el podeu utilitzar i una càmera altra que podria ser una zona per fer eventos o una saleta ja més privada que ara hi ha cosetes aquí. Amb això d'aquí només us falta veure els banys, però n'hi ha per ells i per elles i truqueu-nos 973 10 22 86 si voleu un negoci al vostre nom i començar a facturar.